El sènior femení de l'Associació Esportiva Handbol Les Franqueses va jugar aquest dimarts al vespre un partit amistós davant un equip noruec, el Toperrent Telemark, que està realitzant un estatge per terres catalanes. Les jugadores de Joel Montaba no van poder fer res davant el gran potencial de les noruegues i van acabar caient per un contundent 12-28. La potència física de les noruegues va ser massa per l'equip de les franqueses. Són molt fortes, es nota que segur que entrenen molt cardio i molt físic i es notava, tot i que eren molt jovenetes, però físicament estaven molt preparades. Han estat corrent des del minut 1 fins al minut 30. Físicamente, como corren, brutal. O sea, esto es balonmano. Sí, sí. Un partit on les jugadores de Montaba van poder medir-se un rival superior, que va posar a prova la seva capacitat de resistència i treball quan es juga per darrere el marcador. Un entrenament competitiu i d'alta intensitat que ha de servir-los per encarar les fases d'ascens. Sí, porque como no hemos perdido ningún partido, nos viene bien gente fuerte para prepararnos mejor. Per mi, molt bé, perquè jo sabia que era un equip així durillo i bueno, ara comencem fases i molt bé, perquè no hem perdut cap partit les nostres i bueno, és una miqueta un al·licient, no?, per afrontar les fases amb més capacitat, no?, poder. Les jugadores noruegues estaran aquesta setmana a Catalunya, on, a banda de jugar amb l'Associació Esportiva Handbol Les Franqueses, també s'enfrontaran al Balonmano Granollers i al Mataró. Pues ellos vienen de una escuela de alto rendimiento para deportistas y cada año hacen un stage en varios sitios. Y ellos contrataron nuestra agencia para traer ellos aquí y encontrar amistosos para ellos. Aquest dijous, a partir de 3:15 de la nit, serà el torn del sènior masculí, que també s'enfrontarà al pavelló de la zona esportiva municipal a l'equip sènior masculí del Toperrent Telemark noruec.